Dominar els problemes matemàtics 1 és un quadern que ensenya als infants a saber com es resolen els problemes matemàtics de suma o de resta. I he dit com es resolen, perquè els ensenya a pensar, els ensenya a tenir una ment matemàtica. Tot sovint posem molts problemes matemàtics i els, els diem que els resolguin. Aquest quadern no només fa això, sinó que ensenya com es resolen. Genera una ment matemàtica amb el nostre alumnat. Us convido a que el baixeu de boireditorial.com, a que demaneu una mostra, a que tingueu a l'escola i observeu com això pot millorar extraordinàriament la comprensió de pràcticament tot el vostre alumnat. Així que jo crec que és una bona notícia per la gent que està al cicle inicial.